aquesta pandèmia ens ha ensenyat que l'esport i la salut són molt importants. Per tant, les ciències de la salut avançaran i l'activitat esportiva com a font de salut, no només com a hobby, sinó com educar a fer esport durant tota la vida, això és una ciència que anirà a més. No? I per tant, doncs, que ara nosaltres, de la mà d'una suma d'institucions, posem la Seu d'Urgell com la capital de Catalunya i de més enllà, que parlàveu de l'Aragó, que parlàveu d'Andorra, que parlàveu del sud de França, és molt important com a senyal que donem. No? I per tant, doncs, l'impacte econòmic serà molt important, ja s'està veient ara fins a quin punt hi ha més interès en fer bicicleta de muntanya, amb la bicicleta elèctrica, la gent que ve a córrer, la gent que ha fet tot tipus d'esport, el paisatge i l'esport de natura és cada dia més important i això tindrà un impacte econòmic molt important i segur que d'aquí 20 anys valorarem molt com una fita, com una passa endavant en la recuperació de la Seu d'Urgell, doncs, el dia en què la Universitat de Lleida va descentralitzar en la Seu, doncs, un estudi d'INEF com el CAFE, no?